dic Elias i sóc de Barcelona. Avui acompanyo el meu avi a la terra on va néixer, el Barirà. L'avi m'ha explicat que el Barirà té 1.200 anys d'història i que està situat al nord de Catalunya, entre les comarques de la Cerdanya i l'Alt Urgell. És la primera vegada que veuré la muntanya màgica de l'avi, la Serra del Cadí. Com molts joves de la seva època, l'avi va abandonar el Pirineu per buscar-se la vida i treball a la capital catalana. L'avi es va casar amb la iaia Lluïsa. Va tenir dos fills, quatre nets i fa un any va quedar vidu. Fa unes setmanes, l'avi, que ara viu sol a l'Eixample, em va dir: Elias, necessito tornar a riure, tornar a respirar, tornar a sentir, tornar a veure els amics, tornar a casa després de 40 anys. I aquí estem. L'avi m'ha xiu-xiuejat orgullós que el seu municipi Montellà Martinet és bressol d'herois. Que maca aquesta terra, amb el parc natural del Cadí-Moixeró i les seves joies, prats de Cadí i prats d'Aguiló. L'avi em va dir una vegada que el pas del temps es podia aturar. I és cert, al Barirà el temps quasi s'atura. Thank you.
A Barcelona, l'avi m'ha recitat cents de vegades aquest vers del poeta Joan Maragall. Ben ajagut a terra, i com aplau, al veure davant meu en costa suau, un prat ben verd sota d'un cel ben blau. Començo a entendre la seva enyorança del Pirineu. Martinet, centre comercial de Barberà. Els seus habitants segueixen fent les coses a foc lent. Tradició, imaginació, modernitat, són el segell d'aquesta terra. Quan era jove, l'avi havia agafat truites amb les mans. Per ell, la natura era un mes de la colla i s'havia de cuidar i respectar. Diuen que qui té un amic té un tresor. L'avi i en Perot són amics de la infància. Els nens del Barberà jugaven a molts jocs, però el millor de tots era jugar a fet i amagar. Era el millor joc perquè es podien amagar a un lloc molt especial, els búnquers de l'anomenada línia dels Pirineus, construïts als anys 40. El Barberà és terra de llegendes, i una de les més viscudes fa referència a la Mare de Déu del Boix o de Bastanís. Es diu que si una noia caçadora tira un tros de boix a la Mare de Déu i la toca, aquell mateix any es casarà. Romànic del segle XI, el santuari de Bastanís ha estat testimoni mut
de les alegries i les penes de moltes generacions de veridans. Dels seus aplecs, les seves celebracions i dels seus retrobaments.